Hola, què tal? I benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat al nostre plató el senyor Mari Useras, distingit amb la Medalla d'Honor de la ciutat de Terrassa el passat 1 d'abril. Un gran activista amb qui parlarem d'associacionisme cristià, d'espiritualitat i de religiós, i també del concurs bíblic. Comencem? Comencem. Som-hi. Doncs ara sí, és el moment de saludar el nostre convidat, el senyor Mari Useras. Senyor Useras, benvingut a l'Entre 3. Gràcies pel convit. Un plaer, teníem moltes ganes de conversar amb vostè. Sempre demanem als convidats que triïn un color. Vostè ha escollit el blau. Per què? En català hem de fer cas de les referències, que és un diccionari del pop. Sí. Que aquí res li escau, posa-li blau. Doncs aquí el tenim. Ens acompanyarà aquest color, aquí res li escau, posa-li el blau. Perquè, també, a més, és el color del mar. Ah. I del cel, poder també, no? Mar, sí, cel. Però el mar a mi m'encanta. Per certes hores, sentat a la Costa Brava, amb una cantivada, només mirant el mar. Que bé. I sentint-lo. I és blau. I és blau. Blau tirant a verdós, no? Doncs com que ens escau el color del mar, comencem. També demanem que ens portin un objecte i vostè ens ha portat unes fotografies alhora que un objecte. Què ens ha portat exactament? Mireu, a la vida tothom ens marca alguna cosa. Sí. A mi m'ha marcat Jesucrist. I gràcies a ell tinc aquella família que és la meva. Però la meva s'ha ampliat. I està clar, aquí no puc posar els sobrevinguts, ni les parelles que han nascut, però sobrevinguts, que són tota aquella colla. Som 32. Déu-n'hi-do. Per tant, estem en bona companyia ara mateix. Intentem. I tant que sí. Amb les nostres misèries. Sí, senyor. Comencem, doncs, ja aquí. Comencem. Vinga, va. Comencem, senyora, si li sembla, pel més recent. Vostè, el passat 1 d'abril, va rebre la Medalla d'Honor de la ciutat. Sí. Als seus gairebé 93 anys, sí. En reconeixement de tota una trajectòria, com dèiem abans, dedicada a l'activisme social i religiós, amb tota una sèrie d'esdeveniments i de coses que ha fet, que després repassarem. Quan li van comunicar que li donaven aquesta Medalla Màxim Honor de la ciutat, què li va semblar? Mira, jo li vaig dir, amb el joc i l'alcalde, que hi havia molta gent que s'ho mereixia. Però li van dir, i tu segueixes una línia perquè penses que allò faràs un bé, doncs, a la ciutat, i que, doncs, no sé, pots ajudar a que les coses marxin bé, no un testimoni, doncs, del que heu fet. I no m'he impulsat mai més res. Ara trobes amb això, doncs jo ofereixo a la ciutat, doncs, aquest motiu d'espiritualitat, doncs, i d'humanitat. Mm-hmm. Un reconeixement merescut, alhora que també terrassenc. Sí, sí, exacte. Sí. I vaig néixer el 30 de juny del 21. Però de totes formes, vostè això dels reconeixements no li ve de nou, perquè l'any 2001 ja va rebre, sí, l'altre guardó, sí, reconegut a la ciutat de Terrassenc, que per cert porta aquí un pin a la solapa. Exacte, sí. En aquella ocasió, d'això ja fa 13 anys, sí. Com recorda aquell acte? Bueno, aproximadament com aquest. Molt emotiu, no? S'ho imagino. Sí, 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 això ho és. Sí, en principi vols deixar-ho aparcat a l'estanteria, però vius en una societat i no pots. No, home, no. Primer perquè hi ha una altra persona que s'ho mereix, perquè jo he pogut fer gràcies a ella, que és l'esposa. Mm. I els fills, déu-n'hi-do, que depenien d'ajudar. Per tant, no pots repetar ni de dir, no, escolta, això, deixeu. No. Bueno, també seguim. Està bé agrair a la família, doncs, aquest, que l'hagin ajudat a... Bueno, sí. Tothom hem d'agrair sempre a la família, els que ens envolten, no? Sí, perquè sí. Si no, tampoc seríem res. Exacte, sí. Jo, la família és molt important. I vosaltres encara sou molt joves. Però penseu una cosa, que com més grans us fareu, més trobareu que al redós de la família hi ha molt empar, molt aixopluc, i molt carinyo i molt amor. Uf! Comencem una mica, fem un viatge
cap al passat. Vostè va néixer, ho deia, l'any 1921, a Terrassa. A casa seva, però, tinc entès que eren agnòstics i que vostè, als 21 anys, es va batejar. Sí, sí. Com va arribar aquesta... Els desiguis de Déu són... són infinits, no els podem comprendre. Mira, el meu bateig ve degut a que la guerra... Jo sóc de la quinta del 42, i la quinta del 41, només portes un any, doncs la colla, doncs hi havia de la quinta del 22, del 21, i el 19. Però la quinta del 21 precisament va ser la més castigada, perquè va ser la quinta del biberó, que en diuen. Aquesta canalleta, perquè en aquella època, 17 anys, mare de Déu, si no havies de tornar del niu encara. Clar. Se me'ls van emportar, i els 15 dies estan al front. El pare de la Sentiu, els caps de pont de Balaguer i d'Artesa de Segre. Perquè, l'exèrcit fan els seus càlculs i van decidir, doncs, anul·lar aquests ponts, aquests caps de pont, per passar l'altre cantó, per si tenien d'atacar cap a l'Aragó. Bueno, allò va ser un desastre. Penseu que d'aquesta quinta, en una tarda em van matar 18.000. 18.000. 18.000. Sí, sí. 18.000, que dirien també. Aquest dia em vaig trobar un d'aquesta quinta, a l'Iglesia de Sant Cristòfol. I em comentaron. Dic, escolta'm, de la teva companyia, què va quedar? Diu, de la meva companyia vam quedar 4. O sigui, quan surts, ja don ordre de reagrupament a quin lloc t'has de trobar. I quan van tocar retirada, van quedar 4. Van trobar 4. Si una companyia amb una divisió fos la dècima o la quinta part, aneu fent números. Aneu fent números. Llavors, jo vaig tenir por. Por? Por, por. Si no em fa vergonya dir-ho. No, suposo que tots ens tenen la mateixa situació, estarem igual. I com que jo feia l'ofici de sastre i no havia acabat, llavors em vaig demanar amb una companya de treball, que era la mateixa edat que jo, i era secretari de l'UGT. I vaig dir, escolta, pura, dic, mira'm per allà al sindicat, si hi ha algun taller de confecció, com aquí a Terrassa tenia un valecte que feia material de guerra, sí. Doncs, està clar, pantalons, americanes, capots, tot això, es tenia a fabricar, no n'hi havia. Per tant, hi havia uns tallers que es dedicaven a fer això. I em va trobar una plaça. I el dia 28 de novembre del 38 em vaig incorporar al taller aquest a Gramunt. Allà els tallers de sastreria volten al voltant d'una tauleta, més gran que aquella, que li diuen ballador. I al ballador hi ha un cap de feina. Bé, amb aquest home jo el vaig veure un home sensacional, però meravellós. Jo dic, cada 90 anys ho torni a dir sempre. Bon sastre, carinyós, simpàtic. Però, a més, és que era un sastre que en sabia. En sabia. D'ofici. I jo li vaig dir, escolta, Andreu, quan s'acabi la guerra, per què no vinc jo a treballar a casa teva que va per ofici? Fet, ja pots venir. Carai. Està clar. Llavors, quan ens vam veure posteriorment, resulta que ell va dir sempre que era de Barcelona, que tenia una gran sastreria, i acabava ofici, un sastre d'aquí a Terrassa, a Barcelona, penjava una miqueta més la medalla. Donava una mica més de reputació. Sí, aquesta és la veritat. Cert. Però resulta que quan hi vaig anar, ell va trobar a casa de sa germana a la ronda de Sant Pere, 26 pis, em diu, no sóc d'aquí, jo, Dic, ah, no? Diu, no. Diu, jo sóc de Lleida, de la Segarra, de Sant Ramon.
on hi havia el cos incorrupte de Sant Ramon. Dic, bueno, llavors, com allò dels pastorets que li he volgut un forat per tierra, traga-me, igual. Sí. Però vaig dir, Mario, no hi vas per Barcelona, això, vas per ell. Doncs, dic, fes, Andreu, demà passat, que és el dia 15, és Sant Isidre, la festa dels pagesos. Aquell dia fa anys que vaig arribar a Sant Ramon. I sí, vaig estar. Abans es feien tractes, que cobraràs, deixaràs de cobrar. Et farem la vida, però no diré ni una pela, i no me'l va donar mai. Però em va fer la vida i vaig estar molt content. Encara ara, quan anem a repartir el conclusiu, que passem per davant de la fonda, i esmorzem i dinem. No, i si aneu per allà, aneu-hi. Ja ho saben, no? Els espectadors aneu-hi, cap allà. Aneu-hi, perquè es menja molt bé, però molt bé. Jo em sembla que les necessitats que vaig passar, jo vaig passar fam. Fam, no gana, no, fam. Fam. I aquestes carreteres de Calaf, i Solsona, i Mollerussa i tot això, ho vaig seguir tot en bicicleta, putant menjar a casa. I no ho dic perquè sí, dic perquè ho he mamat. Doncs, en aquells moments... Esclar, perquè vostè deia, sastre, a casa agnòstics, coneix a l'Andreu. A l'UGT. Exacte. I de cop i volta es bateja. Bueno, no, no. Bueno, però no ha acabat. Quan arribo a casa d'ells, bueno. I el diumenge, i ara aquí, en un poble, si un dia mai he d'anar a raure en un poble, busqueu un amic, abans que res, busqueu un amic. Un amic en un poble, un altre un consell. Un amic en un poble, però segur, perquè si ets no res, ets una pilota que volta així cap amunt i cap avall, portada pel bé. Jo ho vaig trobar, però feia dos dies que era allà, no coneixia ningú i vaig anar a casa del sastre a passar el diumenge al matí i a dinar a la fonda. Bueno, arribo allà i la mestressa encara la veig ara, alta, seca, negra, sempre anava negra, estava escombrant. Senyora Paquita, bon dia. Diu, bon dia, Mario. I m'espetega aquesta, diu, he anat a missa avui. Una arribada. A missa? No. Diu, doncs, així, com Cristòfol Colón. Espavius que aquí baix a Santa Madona, diu, l'última, perquè les esglésies estaven fetes cremades, oi? I allà havia una ermita que hi deia una missa. Encara la veig així, jo dic, ah... Vostè cap allà, no? Sí, jo cap a Santa Madona. I cada diumenge, vaig estar-hi dos anys i mig llargs, cada diumenge pues, anava a missa. I d'aquí ja li va venir aquesta fe, aquest interès? I llavors, a més, em vaig trobar que els fills d'aquest senyor, perquè ell es va tenir d'amagar perquè anaven a matar. Sí, els pobles eren així. El sastre d'aquí i el sastre d'allà, no? I el fuster d'aquí i el fuster d'allà. I el manyà d'aquí i el manyà d'allà. I l'home pues, deia que era d'allò perquè no volia, està clar, Agramunt. Després, quan em van fer la retirada, va ser de Cervera cap a... cap a Igualada, aviam. A la què? No. Farem tota la ruta. No. Si vas per la Nacional... Calaf. No, jo vaig per la carretera de gent nacional. Sí, Hostalet de Cervera. Hostalet. No ho haguéssim endevinat, eh? I després hi ha la Panadella. Exacte. Vale. Abans d'arribar a la Panadella hi ha això. I l'exèrcit va requisar a l'Hostalet de Cervera un edifici que era el casino del poble. Sí. I tota la intendència la van instal·lar allà. I allà hi va haver un bombardeig molt fort i un combat d'aviació molt fort, internacionals i rojos. I vam estar a la muntanya poder dues hores, no sé què. I quan ens vam regrupar, ell no hi era. Sí, em va desaparèixer completament. I llavors, quan es va acabar la guerra, jo i telefono tot a fer el que tenia, i això sí, vaig parlar amb ell. I és que estava amagat així perquè era a 6 quilòmetres de casa seva, aquest combat.
I ell va dir, jo gent de persona, quan tinc la dona i els fills aquí a jugar, els vam agafar per allà i a cama també se'm anava cap allà. Però nosaltres ho vam donar com a mort. Clar. Clar. Bueno, llavors, en aquella època es va començar a preparar per fer la primera comunió a Canalla. Sí. I per allà hi havia un catecisme i m'ho vaig anar llegint de mica en mica i vaig aprendre el Pare Nostre i el Credo i em vaig fer la catequesi jo mateix. I quan vaig arribar a casa i vaig dir a la mare i a mi, mare, jo em volia batejar. I què van dir? I va dir, bueno, diu, però això n'has de parlar amb el pare. I el pare, quan em vaig dir, diu, mira, tu ja ets gran, se t'han emportat a la guerra, si tu creus, vas a fer-ho, sigues conseqüent. Sí. I així va ser. I així va ser. Bueno, almenys no va tenir una resposta positiva. Sí. Tenia... Sí, completament. I a més, el meu pare i el meu oncle, que eren... Bueno, clar, mira, estem parlant de... Mira, l'any 9, quan va veure la crema de convents de Barcelona, el meu pare i el meu tio vivien junts a la mateixa casa. Eren cunyats. Van anar a peu a Barcelona a cremar convents. Se'n tenien ganes, Sí. Com anava el dividà, va haver tot el foc que hi havia. Diu, noi, en tornem que ja ens en feu la feina. I a partir d'aquí comença vostè un interès creixent pel tema església, per exemple... Sí, no, organitzat... el que em va batejar era un simple vicari de parròquia. Però quan vam baixar d'aquí, se'm va anar a Sant Fèlix, la cosa més important d'allà, i el Vaticà el van enviar després a Lausana, a la universitat. I va sortir... però una espasa, de tal manera que va ser director europeu de Càritas. Déu-n'hi-do, home, però important. Per portar això, Déu-n'hi-do. I un dia jo vaig... No, ell em va dir, mira, Màrius, diu, ara tu t'has batejat, però la teva fe, si no la cultives amb altres amistats, amics, tot això, diu, tindràs problemes. I veritablement, vaig anar al casal, que fia al cap, els amics meus del carrer, tots eren del casal, tots. I bueno, doncs allò vaig anar cultivant la cosa, vaig fer exercicis espirituals, que m'han anat molt bé, ho recomano a tothom, i així em va anar pujant la meva vida. Deixi'm que li pregunti pel concurs bíblic que vostè va impulsar l'any 86. Sí. En un moment que primer eren poques escoles, ara són moltíssimes, 765.000 alumnes o no sé quants que hi participen. D'on va venir aquest interès perquè els alumnes escrivissin sobre cristianisme religió? Mira, fas una pregunta que nosaltres, va ser la transició als anys 79-80, i vam pensar que podia venir una secularització de l'escola. I pensaven què podien fer. I quan s'acabava el curs dels mestres de religió, doncs fèiem una trobada aquí a l'Oberto de la Caixa d'Estalvis de Terrassa, Mata de Pere, i fèiem unes matinals que ho vam fer durant 3 anys. I buscàvem solucions, oi, unes conferències per gent gran, això. I un bon dia, però això va passar 3 anys, un bon dia, se m'acudeix dir, escolta'm, i si féssim 10 preguntes i les enviéssim al col·legi perquè la canalla la contestessin? Home, tu, no estaria malament això. Crec. I així va començar. Però bé, llavors hi havia un problema, i això com ho manipules, com ho envies. Quan vaig a la Generalitat, dic, escolta, necessitaria el llistat de col·legi de tu que tu... No. Això va ser posteriorment, ja hi arribarem aquí. Sí, no, llavors el que tenia problemes era aquí a Terrassa com ho podien fer. I com que el Jordi Simó era el president dels pessebristes aquí a Terrassa, dic, escolta Jordi, dic, pensem fer aquesta fulletó, una cosa així, dic en el butlletí dels pessebristes no hi podia sortir, i voltant.
bueno, ho ha enviat a res, i allò que deies tu, tens les coses, i te sents així, un entusiasme, la gent contentíssim, molt bé. I va sortir una veu de tota aquella colla, que podien 20 o 25 per allà. Diu, bueno, i l'any que ve què? I a mi com si m'haguessin fotut un quadallot aquí. Dic, com l'any que ve, pues tot Catalunya, eh? Oh, esclar, creixem. Anem a créixer. I ja està. I fins ara? I fins ara. I, clar, una mica... Això ha crescut una mica l'interès per aquest tipus de concurs, però això xoca una mica amb el decreixement de l'interès per la fe cristiana, perquè avui si anem qualsevol dia a missa veiem que són molts caps blancs i poc jovent. Sí. Com veu vostè aquesta disminució de la fe, que clar, d'aquí 30 anys hi haurà quatre gats? Mira, bueno, jo diré una cosa, eh? Jo confio en Déu. Confio que ell ho va fundar i ja s'ho veu ara. Oh. Feina seva, no? Clar. Si tu fas el que pots i no ho fas bé o no funciona o hi ha altres coses que la gent tira més atenció o el que sigui, no ho sé, ja no. Tu estàs en una línia, fas el que pots i dius... Què diem en català com aquella altra vegada? Sí. Però qui fa el que pot no està obligat a més. A més, exacte. Ah. Qui fa el que pot no està obligat a més. Però vostè ha fet més moltes vegades del que podia fer perquè... Bueno, això... Són altres llibres. Oh, però vostè ha tingut un activisme social preocupat per la societat amb accions que malauradament ara repeteixen, no? Aquelles cistelles de pa, aquella necessitat d'ajudar a l'altre, i això ho ha impulsat també vostè. Sí. Com ho recorda? Perquè ara, malauradament, l'actualitat sí. ens porta una mica de la mà en aquells records. Simplement això va venir... Nosaltres passàvem les vacances a un santuari que hi ha, o per Gadà, que en diu Lourdes de la Nou. I el mossèn que hi havia allà havia estat a Itàlia en unes jornades d'estudi. I una de les coses que hi havia era això, la cistella del pa. O sigui, no vaig inventar res, però m'ho vaig apropiar. Però això és de savis. I llavors, en aquella època, el pa es pagava a quilos. I com que no hi arribaven normalment mai, si passaven, ho cobraven. Doncs llavors feien la torna. Doncs un crostó de pa, d'una llesca, o que sigui. I nosaltres vam anar a tots els fons del barri si ens ho volien acceptar. I ells recollien tota la torna i cada setmana ens donaven els quilos que tenien. I això ho vam fer, sembla que va ser 2 o 3 anys. Se'n va recollir molts quilos, però molts quilos, sí. Iniciatives que han fet créixer també la ciutat. Estem entrant ja en els 2 minuts finals de conversa, encara estaríem moltes hores, però el temps a la televisió és hort. La fe, aquella altra frase, ja que avui n'hem dit unes quantes, la fe mou muntanyes, senyor Heras? Sí. Sí. Clar i contundent, és així. Sí. Doncs jo crec que, vaja, no sé si tens alguna pregunta final, allò per acabar... Vostè, al llarg de la... no ho hem pogut repassar tot, perquè té tantes coses a explicar que no acabaríem. Sí. Però vostè ha fet, a banda de la seva implicació en el concurs bíblic, que la Federació de Cristians també va tenir un paper important, a l'Aula Gran també, que vostè va començar a impulsar, que per cert encara dura i molt èxit, oi, això de l'Aula Gran? Sí, sí. Vostè, als 93 anys que farà, no, veiem que no para, té el cap claríssim. Sí, encara, què té per fer? Què li queda per fer? No, què estic fent? Què està fent? Clar. Perquè el que em queda per fer no ho fet. Què està fent? El que passa per davant. Estic a la parròquia de Sant Llorenç, ara com a feligrès, i el que deies tu. Un dia vaig dir al Consell Pastoral, dir, mireu, la missa de 12 nostra, venen un centenar i pico de persones, cap més jove de 60 anys. Però jo el que proposaria aquí és entrar sang i carn jove, perquè és el que necessita. I vaig demanar per fer una escolania. I ja funciona. I ja funciona. Funciona bé? Sí, sí. Hi ha 60 nens. Ara estan preparant una sarsuela,
però això ho pot més el lector ara que jo. Doncs seguirem aquesta escolania i continuarem descobrint que la fe mou muntanyes. Sí. Si voleu telefonar amb el lector, per saber-ho, doncs... Ara el trobarem, aviam si ens diu la veritat. Ara no ens enganyi. I tant que sí. Molt bé, doncs senyores, moltes gràcies. No hem pogut parlar de les romeries de Montserrat, que també vostè va reimpulsar, sí, però sí, bueno, sí. Això un altre dia ja en tornaríem a parlar. De veritat, moltes gràcies per ser aquí, per compartir amb nosaltres aquest reconeixement de la medalla de la ciutat. Sí, per mi ha sigut un plaer. Compartit. Doncs, compartit pels tres. Doncs moltes gràcies i fins una propera ocasió. I nosaltres ho deixem aquí i ens tornem a retrobar a la setmana següent en un altre Entre Tres. Adéu-siau. Adéu-siau, bona tarda.